Quina és la merda de les merdes de ser ginecòloga? Però l'hem canviat i la pregunta és de quina cosa n'estàs fins al... La vulva. Brutal! Anem aprenent. Molt bé! Hem posat la primera pedra. De la teva... Superant a les guàrdies, que són una xusta, parlant malament, perquè treballem molt les nits als giners. Si tu vas parts privats i t'agrada la teva feina i tens implicació, perquè tu crees un vincle amb les pacients, o sigui, no amistat, però es crea un vincle de que aquell moment el voleu passar juntes i tu vols formar part d'aquell moment de la seva vida. Sempre intentes assistir al parto i això fa que, conseqüentment, això hagi d'estar sempre amb mi. 24 hores, 7 dies a la setmana, 365 dies a l'any. Podria ser que ara et truquessin i haguessis de marxar d'aquí? Exacte, podria ser que em truquessin i m'hagués de marxar. Vulva. Bueno, que pot ser, si passés seria bonic, perquè sempre un part. Exacte. És a dir, tu- I realment us deixaria, O sigui, diria, ciao, me voy. Me tengo que ir. Bueno, agafaríem algú del públic i ja està.